Vinga, què tal? On són els groguets? Darrere! Dale, cavalli, ara, doctora! Que vagis més a poc, me sembla. Més a poc a poc? A poc o no? No, que tiri. Ah, vale, tira. Tira. Va, adéu, Ja, Sí? Tira. Tira. Puja. Que és nazi, que s'entrena! Però és que se queda la gent molt despenjada. No un nazi! Correcte. Ah, vale, sí. Ah, una bona idea, m'hauria sigut superior. Però tot i així us hauríeu d'anar donant aigua perquè fa molta calor. Sí, l'aigua rai que en tenim tot enguany. Que he demanat més aigua per comprar. Sí, perquè Les passades no hem quedat sense aigua, per això he demanat botelles. Gràcies. Hem arribat? Que falta molt. Teniu l'artet per anar Ja hi som! Vinga, Llàstima que sempre anem d'esquena d'esquena al sol. Molt bé, Serrallongo. Te persiguen unos hombres de negro, Magí, corre! Corre, que t'agafen. Feina, cabrón! Vinga, negret. Toma, no, tú puedes! Vamos, que me quemo! Aquesta alegria de bona mar, vinga. Ara, vinga. Una mica de calor no us anirà malament. Que me sembla que això quedarà més fort. Puto sol. Hem arribat ja! Podeu cantar si voleu, podeu cantar. Olele, olala. Igual, aquí necessito un que talli fàcil i algú d'aquí de polígon. Què? Bé, no? Però podríeu cantar, de pas, no? Una miqueta. Moltes, perquè t'ho dic. La mà és molt. Hòstia! Perdona. Esto va a quedar más negro que la camiseta. Mi payo. Esta cabra no puedo... El que passa que els Bonamar són un munt i cada any venen diferents i no se cremen. Vinga! Brigaderes, i hem aportat de precipicis, que ratllen els cotxes... Ja quasi no queda res, Perquè sabem on estan la resta del voltant. Encara no hem sortit de res, però no queda res. Ole, vinga! Posa't una mica cap aquí, que passi pel teu costat amb la que té. Porto molt, massa separat. Fixeu canvi d'entorn, parem per apagar l'altre. Parem per apagar l'entorn? Farem millor. Tenim el carro i l'apaguem. Hem de coordinar els cotxes perquè no... Vinga, aprofiteu que és baixada. Espera que cobreix I els groguets. On són los groguets? Hombre, el Quimet encara aguanta. Sí. Una cara d'esportista que me porta. Vermellot, ja. Sabates noves. Ei, adéu. El Bresco 2 no està vermell, ni rosa, és blanc. Hola. Ja sí, que allò, mira. Vinga, Quimet. Bresco se retira. Has guanyat el Bresco? Oh! Cap a l'esquerra! Cap a l'esquerra, ara. Tallen tràfic. Cap a l'esquerra.
funciona. Vale. Què hauríem fet sense Barrio Sésamo? Mira, atem la tele, no li has dit res. No vol sortir maca, oi? Allí darrere que queda Què feu amb el... Holandès Errante i el Josep Maria. La pàgina nostra, el Tortuga TV, mantingui la mateixa ritme, jo m'ho estaré amb ell, perquè si no, ja el vaig tirant. Molt bé, així quedeu la mar de monos tots. Uelele. Us haurien de passar les xalades que correu, no? No els hi compliquis més la A veure, història. alguien s'ha perdut? Qui s'ha perdut? Ja l'heu dit, com a motor directiu. 25 quilòmetres portem, eh? Si 25 quilòmetres tampoc no és corrent. Falten 25 més. És el que es queda. Estem a la mineta. Vinga, va, Estem 8, 9. que ho porteu molt bé. Ja és al mig d'aquesta carretera, no la mitad. El barrufet aquell teu... Vinga, va. Vinga, aquests groguets. Ai, el Quimet. Ai, el Quimet que ha petat. A l'últim que l'agafi algú. Està molt el de blau, no? El vaig fer nosaltres, no? Sí, el verd de blau vam nosaltres. Pau, agafa't el de blau. Sí, saps que sento la gent i mira que pot fer una figura bona. I estan davant damunt que no puc. Oh, que difícil que és fer gravacions. Renata, queda't aquí al costat meu hasta que vingui el Joan Pere per cobrir lateralment. Però va, Joan Pere, que jo em quedo aquí a l'escena. Molt bé, ho porteu molt bé, nois. Anima, Marta, home. Vinga, vamos! No sé jo cançons de córrer. Cançons de córrer. És que crec que no n'hi ha. Que n'hi ha, sí, les dels militars. Bueno, això amb els militars no és que sigui. A veure, això ja no és sèrio. Això... Aquests poden anar en guany. Ai, guany, guany. Espera. Merda, s'ha ido tot. Uau, uau. Que farem un porno o què aquí? Li faré una conxa. Hola. Hola. Amb els pantalons blancs queden... Vinga, Magí. Anem bé. Segur, eh? Guai. Hòstia, és una passada el Bresco 2. Continua con la cosa, pam, pam, pam. El Bresco 2. Sí. No, que aquí no me'n corre. El que m'ha decepcionat és el Bresco. Bresco 1 i Quimet. Buah. M'hauria aguantat més jo, quasi. És una operació, És que, no, la culpa és de les mames que no acabaven d'anar bé. La superfaixa aquella que Ah, portava. sí. Oye, Sílvia, molt bé. Molt bé, Magí. Aquí, agafeu el rebufo. Bueno, una mica de trampa, si serà o no? Quan això que no sigui la va. El tanque i el torn a obrir no funciona res de fora. Anem sobrats, anem sobrats. Molt, molt, molt. Ja hem dit tot el que sobrat. Anem a 200, 20. Estem a punt d'arribar a Serrallo. Vinga, que ara ve baixada. Ara una baixadeta, vinga. Llupi! Però la pujada després serà per cagar-se, però bueno. Vinga, que redueix que 80. Poden agafar... Vaya, tu no per ningú i ja està.